Endesa està enllestint els treballs per a duplicar la capacitat de transport d'energia de la xarxa elèctrica del centre de Sabadell. L'objectiu de l'actuació, que consisteix en ampliar les línies de mitjana tensió d'11 a 25 kV, és reforçar la qualitat del subministrament a més de 500 clients de la ciutat. Hem procedit a realitzar el canvi de tensió de 11 kV a la tensió fins a la que ara estava alimentada dues instal·lacions, els centres de transformació, que són els centres de transformació són les instal·lacions destinades a transformar la corrent de mitja tensió a baixa tensió perquè la puguin fer servir tant els comerços com els diferents habitatges que hi ha a les zones, els receptors finals. Doncs en aquest cas hem fet un canvi de tensió de 11 kV a 25 kV, que és la tensió que tenim normalitzada a Catalunya i que a més permet poder transportar una potència més gran. Els canvis possibilitaran no només esponjar les càrregues existents, sinó atendre eventuals puntes de consum, assegurar el creixement vegetatiu de tota la zona i donar resposta als subministraments del futur. Els centres de transformació del carrer de Jesús i la plaça de l'Àngel han patit una reforma tecnològica integral amb la instal·lació de nous transformadors de més potència. L'objectiu és, primer, tendir a que la xarxa tingui tota la mateixa tensió. A més, hem aprofitat per renovar tot el cablejat, així com els elements interiors de les dues instal·lacions, el que ens permet tenir elements molt més moderns amb una tecnologia que ens permet un manteniment molt inferior i un millor comportament davant d'avaries. L'empresa també ha fet un pas en la digitalització de les infraestructures telecomandant els dos centres de transformació, dotant-los amb sistemes de control remot que permetran realitzar maniobres d'operació a distància. Això reduirà el temps d'interrupció del subministrament elèctric. El ciutadà, per una banda, notarà que la continuïtat del servei és molt millor, durant molt de temps estarà sense notar cap mena de problema, i en l'hipotètic cas de que notés un problema, com que a més hem introduït una tecnologia que permet actuar sobre les instal·lacions de forma remota des del nostre centre de control de Barcelona, en cas de qualsevol tipus d'incident, aconseguirem que aquestes incidències les noti durant molt menys temps que fins ara. En total, Endesa ha fet una inversió de més de 140.000 euros, que forma part del pla d'inversions de la companyia a la comarca del Vallès Occidental.